Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Avui tenim una recepta d'aquelles fantàstiques. Una recepta fàcil i espectacular. Avui farem un postre, farem un pastís de poma express. Ja veureu quina cosa més i més fàcil. No farem una massa perquè ja la tindrem feta. Courem les nostres pomes d'una manera espectacularment i ja veureu que el resultat és espectacular. O sigui, que quedeu-vos fins al final del vídeo perquè veureu quin pastís de poma tan fàcil i tan espectacular farem avui. O sigui que va, ingredients. Pomes, les que vulgueu, les que més us agradin. Jo en aquest cas utilitzo poma golden, que és una poma que és molt dolça i molt fàcil de coure. Mantega, canela, una miqueta de sal, sucre moreno, aigua, oli, una mica de llimona i una pasta. La nostra pasta, la nostra massa, en aquest cas no serà un pastís i farem una massa així, sinó que utilitzarem una massa ja comprada. Una massa que en aquest cas és una massa refrigerada de pizza. No m'he tornat boig. I una paella. Una paella que pugui anar al forn, sobretot, perquè això ho començarem al foc i acabarà al forn. En aquest cas és una paella que se li treu el mànec i queda així. Si no teniu això, podeu primer fer-ho una part, posar-ho en un motllo perquè pugui anar al forn i després posar-ho al forn. Però ja veureu que així és un espectacle. Doncs vinga, comencem. Comencem pelant les pomes. Pelem totes les pomes i quan les tinguem totes pelades seguirem amb aquesta espectacular recepta. Una vegada pelades les nostres pomes, les tallarem, distraurem el cor, les tallem, sobretot que descartant el cor. El cor de la poma no el necessitarem. I aquí farem com uns bastonets, com unes mitges llunes. Mireu, ha de quedar així. Unes mitges llunes. Tallo les pomes i seguim. Molt bé, ja tenim aquí totes les nostres pomes talladetes. Agafarem la mantega, hem començat a calentar la paella i tirarem un bon tros de mantega. Aquí hem de ser una mica generosos amb la mantega. També, sempre que utilitzem mantega, li posem una miqueta d'oli i així no se'ns cremarà mai la mantega dins de la nostra paella. Desfem una mica la nostra mantega i ja veureu quin pastís tan fàcil i tan meravellós. És un pastís d'aquells que si la gent que sempre diu... Hi ha molta gent que diu no, a mi pastissos no m'agrada cuinar pastissos. No, és que a mi no em surten bé. Proveu aquest i em direu que us encantarà cuinar pastissos com aquest. Estic convençut. Vinga, ja tenim la mantega que s'està quasi desfent i posem totes les nostres pomes dins. I cuinarem les nostres pomes amb aquesta mantega. Vinga, anem cuinant les nostres pomes. Veieu que la paella, sobretot, ha de quedar ben coberta de poma. Vull dir que hi hagi poma per tot arreu. Mengo una miqueta ara quan es comenci a coure, però sobretot que tota la paella tingui poma perquè serà el nostre recipient, serà la nostra base de poma. Doncs vinga, cuinem tot això. Ja comença a canviar una miqueta el color de la poma. Mireu, hi ha alguns trossets de poma que ja s'estan començant a torrar. Aquest és el punt que busquem. Que no estigui superfet, no necessitem que sigui una marmelada. Vull dir, no necessitem arribar a aquest punt de marmelada o tan desfatot. Necessitem que la poma tingui una mica de textura. O sigui que justament en aquest punt que comença a canviar de color la poma i comença ja a estovar-se una miqueta, és el moment de posar el sucre. En aquest cas, sucre moreno. Per què sucre moreno? Podem utilitzar blanc? Podeu utilitzar blanc, podeu utilitzar sucre moreno, podeu utilitzar sucre panela, el que vulgueu. Però el sucre moreno ens farà com un caramel més fosc
i ens quedarà molt bé en el nostre pastís. I per això utilitzo aquest, sucre moreno. Vinga, posem com unes 4-5 cullerades de sucre. Baixem una miqueta el foc perquè no se'ns cremi el sucre i anirem fent aquest caramel amb la poma, que serà espectacular. Mentre es desfà el sucre anem a posar més aromes en el nostre pastís. Li posem una mica d'acidesa, una mica de llimona. Li tirem unes gotetes. Fantàstic. Més aromes encara en el nostre pastís. Canela. En aquestes és canela en branca. Si no teniu canela en branca i teniu canela en pols, cap problema, perfecte. Ratllem una mica de canela dins del nostre pastís. Que no us agrada canela i no el vol posar? Doncs no en poseu. O sigui que no hi ha cap problema. La recepta com original d'aquest tipus de pastís porta vainilla també. Jo no sóc molt fan de la poma i vainilla, a mi no m'agrada gaire. Llavors per això utilitzo la canela, que a mi la canela em xifla. En aquest punt posem una mica d'aigua. I mireu quin espectacle que puja ja les olors. És espectacular. Espectacular. Deixem coure la nostra poma amb els nostres líquids, el nostre sucre, els nostres aromes i deixem que redueixi una miqueta tot aquest líquid que té, perquè després condensi tot això i ens doni una explosió de sabor a la boca. Mentre esperem, us deixo a la descripció del vídeo totes les receptes, tots els ingredients de la recepta i teniu allà algun link de coses que utilitzo per si necessiteu o no teniu una paella com aquesta o així, us deixo a la descripció del vídeo tot de links que us poden ajudar. Seguim! Mireu, quasi tenim el nostre poma ja acabada. Moment de tirar-li una miqueta de sal. Una miqueta, no us passeu. La sal és un potenciador de gustos i tant en dolços i salat és molt important utilitzar-la perquè així ens donaran una potència de gust molt gran. Realçarà tots aquests sabors que li hem posat. Però, sobretot, posem-li al final, perquè si li posem al principi ens traurà tota l'aigua i no necessitem que ens posi l'aigua, que ens tregui tota l'aigua a la poma de cop. O sigui que, al tanto, la sal, si la posem, al final. Vinga, i això ja quasi ho tenim. Mireu, aquesta és la textura que busquem. Quina poma, mireu quin espectacle. Mireu quin espectacle. Tenim aquest carmelet, és una autèntica meravella. Mireu quin color, mireu quin color. Uah! Fantàstic. Deixem refredar 30 segons per no cremar-nos, perquè la paella no estigui tan calenta. I de mentre el que podem fer és intentar anar col·locant la poma per tots els voltants, que tingui la poma estigui repartida per tota la base de la nostra paella, perquè així el que aconseguirem és que tot arreu hi hagi poma i quedi bonic. Si ho podeu posar d'una manera més bonica, més estètica que la que faig jo, fantàstic, que no, també. Ja veureu que és un pastís de poma que és una meravella, quedi com quedi. Mireu, tenim la poma ja repartida per tot arreu, està bastant homogènia per tot arreu, tenim el nostre caramel espectacular, espectacular. Ja és moment d'agafar la nostra base de pizza. És una base de pizza típica com les que podem trobar a tots els supermercats. Vull dir, no és una base que diguis, bueno, però on l'has buscat i tal, que és especial per pastissos? No, és una base de pizza. La que més us agradi. Mireu, l'estirem una miqueta i simplement el que hem de fer és cobrir
amb la nostra base, amb la nostra massa, tota la pizza. Tota la nostra paella, perdó. Mireu. Anem estirant i anem cobrint tota la paella i anem intentant ficar la massa com pels laterals. Clic, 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 clic. Fantàstic. Quan la tinguem així, al forn. Quant de temps? Depèn de la massa, la que compreu, les instruccions com si féssiu una pizza. Si són, en aquest cas, crec que eren 220 graus, uns 10-12 minuts. Jo crec que amb 10 minutets ja ho tindrem. O sigui que, esteu preparats? Sí? Posem això al forn. Què, ganes de veure com el resultat final? Jo em moro de ganes ja de donar-li una queixaladeta a aquest pastís de poma. Però abans, subscriu-te al canal, doni la campaneta que estaràs alerta a tots els vídeos quan els pengem i veuràs receptes com aquestes i altres que trobaràs al nostre canal. Al forn i tornem. Mireu, ja està aquí. Vale? És una pizza, és la massa de pizza. Vale? Veieu que està com tota torradeta, com si fos una pizza però al revés. Vale? Tota torradeta i ara és moment de donar la volta. Ojo amb donar la volta. Peligro, aquí peligro. Recomanació, agafeu un drap, vale? I us el podeu posar aquí, vale? Perquè quan doneu la volta, com que és caramel, que no us caigui. També l'altra opció és, vale? Poseu el plat o el que tingueu per donar la volta i ho feu així. I així no tindreu perill. Vigileu que crema. És que jo no em puc esperar. Mireu. Preparats? Una vegada algun trosset de poma sempre se'ns mou. El posem bé, però mireu. És una autèntica meravella. És una autèntica meravella. Un plat facilíssim, ràpid, no em diu que no, és espectacular. Recomano que si tots aquests trossets que han quedat a la paella els fiqueu en els foradets que hi hagin. Fa tan bona olor. I és un postre que jo recomano menjar tebi, no calent, sinó tebi. Mireu quina autèntica passada. És una autèntica meravella. Vinga, anem a emplatar aquest espectacle de pastís. Fem un trosset. Estic salivant, és que estic salivant. I ara sí, si això a sobre li volem donar plus més, agafeu una bona bola de gelat, en aquest cas és de vainilla i nous de macadàmia, i ho poseu aquí. I tebi, i tal com està, això és una autèntica meravella. Big Foods, sé que ara us estic donant molta enveja, però això ho podeu fer vosaltres a casa. Això és un espectacle amb el dolç, la poma caramelitzada. És una passada. O sigui que, bon profit i ens veiem en pròxims programes. Adeu!